Quan comences a l'assaig, ja comences el ui, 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 comença a calentar la veu, tot allà, el batibull, aquell que comença ja. I tant, i tant. Ah, és molt divertit, la veritat. Escolteu, nois, què foteu aquí al Cròniques? Ah, escolta, deixo petar sol un moment i aquí ja m'entravo convidat. Com que hi fem nosaltres? Què fas tu aquí? Això, l'Auditori Claro, és casa nostra. Quasi, quasi bé. És casa d'Andorra Lírica i ara també és la casa del cor de l'Òpera d'Andorra. I tant. També és veritat. Això, aquí, mira. M'estan traient la plaça. Home, faltaria més, escolta. Jo encantat, eh? Jo encantat, eh? Tot sigui dit, jo encantat que em traguin la plaça gent com vosaltres, eh? Escolta, ja que esteu aquí, què us sembla si d'aquí una estoneta... Quedeu-vos aquí, quedeu-vos. Perfecte. Com a casa vostra, ja ho heu dit, eh? Vinga. Aquest plató és vostre, d'aquí una estona ens veiem i parlem, per què no, del cor d'òpera. El que tu vulguis. Sí? I tant. Doncs mira, ens emplacem amb tots els que ens segueixen, que són molts, i ja passem dels 1.400 seguidors a les xarxes socials, que s'ha de dir que a mi em fa molt plaer, això, eh? Gràcies a tots i a totes. Ens emplacem aquí ben aviat amb gent com ells, per parlar, entre altres coses, del cor d'òpera d'Andorra. No hi falteu, eh? Perfecte. Bueno, va, expliqueu-me més coses, va, vinga, va. Ah, doncs això, clar, nosaltres ens vam afiançar aquí a Sant Julià i tant, ja, quasi ja és casa nostra. Sí, aquí us quedeu, no, eh? No, no, estem, tinc estem un tan llit contents. Jo, entre les balines. Jo entro, en aquest edifici i ja, doncs mira, el camerino, el no sé què, això, ja, és la segona casa. Sí, sí, és casa nostra. Com ja que nosaltres som molt de muntanya, a més, això és la casa de veraneo, sí, és la casa de la platja. Sí, sí, estem quasi bé al costat sí, de la platja. Sí, sí, sí. Ui, que... Adéu, eh? Sí, adéu. Això és cosa nostra. Sí. Apa, marxeu, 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 que ja ens veureu, ja ens veureu. Això és cosa nostra. Apa, adéu.